Anem ara a fer una associació entre gràfiques i equacions, d'acord? Ho farem de la següent manera, Bueno, aquesta manera d'escriure-la no sé si us agrada gaire. Aquí és el mateix que i igual a x partit per 2 més 4. O una altra manera de dir-ho és 1 mig de x més 4. Això què vol dir? Això vol dir que el valor, la taxa de variació mitjana, que l'hem calculat en l'exercici 4, és 1 mig. Vol dir que per cada un que et desplacis puges 1 mig. I positiu, d'acord? Les gràfiques positives són aquestes. Les negatives són les que baixen. Sí? Per tant, descartem la 1, descartem la 4, que és una gràfica constant, descartem la 5, perquè baixa, i descartem la 8. Per tant, només podria ser la 6, la 7, la 2 i la 3. Fixeu-vos, aquí, cada un que puja, sembla que puja mig. Aquí cada un que puja també sembla que puja mig. Per tant, encara no podem decidir. Aquesta segur que no, perquè cada un que puja en puja 2. I cada un que puja en puja uns quants més. Aquest és bastant bèstia. Cada un que puja en puja 3 i mig, sembla. D'acord? Per tant, entre la 6 i la 7 encara no podem definir. Doncs fixeu-vos, aquesta passa pel 0, 0. La 7. Aquesta passa pel 0, 0? No, perquè si això és un 0, això és un 4. Per tant, fixa't, aquí estàs passant pel 0, 1, 2, 3 i 4. Per tant, saps segur que la primera, la A, es correspon amb la 6. D'acord? La segona en què es correspon? I és igual a 2x més 4. Fixeu-vos, és positiva, per tant, serà la 2, 3 o 7. I per cada un que et desplacis cap en horitzontal, et desplaçaràs 2 en vertical. Fixa't, per cada un que et desplacis, podria ser aquesta, no?, que hem dit abans. Un que em desplaço, pujo 2 en vertical. És la número 2. D'acord? Per assegurar-te el tanto, podries dir, bueno, en el 0, quin valor té? En el 0, si canvio la x per 0, quant té? 4. Llavors, en el 0 fa 1, 2, 3 i 4. D'acord? Per tant, ja sé que la B és la 2. La següent és la gràfica I igual a menys x partit per 2 menys 4. D'acord? Aquesta és negativa. Ha de ser una de les que baixen. Sí? És a dir, o la 1, o la 5, o la 8. La 4 no perquè és constant. D'acord? Llavors, fixeu-vos, baixa i a més, en el 0 està en el menys 4. Doncs mira, 1, 2, 3 i 4. Aquesta té bastants números, no? I fixa't, si et desplaces una unitat, baixa mitja. Sí? Per tant, és la 1. Sí? Perquè ni la 5 ni la 8 baixa una unitat. Aquesta baixa una unitat i es desplaça dues. O sigui, et desplaces dues en vertical i baixa una unitat. Sí? Aquesta no seria. Aquesta et desplaces una unitat i en baixa mitja. Per tant, estem parlant de la número 1. Fixeu-vos, la número 4 ja la podem saber, perquè és la que és constant 4. Sempre donarà constant 4. Així la descartem, Ja? Aquesta és la gràfica constant menys 4. Fixeu-vos, està aquí. Menys 4, menys 4, menys 4, menys 4. Per tant, aquesta ja saps que és la 4. I aquesta me l'he deixat perquè veieu que és molt similar, a l'anterior. És menys 1 mig més 4. Per tant, té la mateixa inclinació, però en comptes d'estar aquí sota, ha d'estar per sobre, no? Fixeu-vos aquesta, què li passa? En el 0 està en el 4. Si canvio això per 0, això és 0 partit per 2 negatiu és 0. Més 4 és 4. Per tant, i cada un que et desplaces en baixes mig. Per tant, és la 8. Sí? La 1 i la 8 s'assemblen molt, L'únic que canvia és el punt a l'origen. La F, fixa't, que té pendent 4, vol dir que per cada un que et desplacis en puges 4. Doncs aquí ja queden poques opcions. És positiva, per tant, ha de ser
o la 2 o la 7, no? Diria que no hem dit ni la 2 ni la... No, la 2 ja l'hem dit. Pot ser la 3, per exemple, no? A veure. Anem a veure, en el 0 valdria 2. Per tant, fixa't, en el 0 val 2. I si em desplaço una unitat, per exemple, des d'aquí, una sencera, em pujo 4. Bueno, des d'aquí es podria veure una i pujo 1, 2, 3 i 4. Per tant, aquí la teniu, és la 3. Aquesta, sí, aquesta d'aquí l'escrivim, Aquesta d'aquí, quina particularitat té? Que passa pel 0, 0. Si substitueixo la x per 0, la y és 0. Per tant, de les dues que queden, que serien la 7 i la... Bueno, anem a veure si la 7 compleix. La 7, si em moc una unitat, em puja a mig. Compleix, no? Això és el mateix que dir 1 mig de x. D'acord? Per tant, és la 7. I la que ens queda és que menys 2, x, també passa pel 0, 0, I és igual a menys 2x, d'acord? També passa pel 0, 0. I el que baixa són 2 unitats, per cada una que puja, no? Per tant, és de baixada. Per cada una que es mou, baixa 2 i passa pel 0, 0. La que ens quedava era la 5 i compleix aquestes propietats, d'acord? Ens diu que tot és correcte, per tant, fins aquí l'exercici, espero haver-vos ajudat.